Hola, hola, molt bones. Avui tenim un nou LeetCode, un LeetCode que és mitjà. Um, L'he fet, no l'he gravat, m'havia equivocat un cop, perquè no havia, o sigui, entès gairebé potser l'anunciat et diria, però bueno, llavors he vist, vale, aquí m'he equivocat. Vale. Um, però bueno, no és molt difícil, o sigui, crec que es pot, o sigui, si s'entén bé l'anunciat, i s'ha fet algun exercici anterior d'aquest tipus de strings, no? Perquè estem treballant amb strings, perquè diu troba LeetCode 438 troba tots els anagrames en un string. Què és un anagrama? Bueno, ABC, CBA, BCA, tot això són anagrames, no? De B a C, no? Donat tots els strings S i P, retorna un array amb tots els índexs que comencin de P que és l'anagrama de S, no? Et retorna tots els índexs de l'string P que són anagrames de S, no? Del primer índex, no? No pots retornar la qüestió amb qualsevol ordre, vale? No importa l'ordre que retornis, vale? No sé si ha quedat clar, però bueno, ara us ho ensenyo bé. Ens donen S, vale? Que què és S? S és CBA, EBAB, EBAB i ACD. ACD. Vale? I ens donen que P és igual a ABC. Bueno, això no és una array, vale? Aquí m'he equivocat jo. Bueno. Vale? I què és, per exemple, com he dit, què seria un diferents anagrames seria, per exemple, BCA, CBA, CAB, BAC, bla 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 bla, vale? Llavors, hem de retornar el primer índex, no? Imaginem, ens comencem aquí. C. C està entre el nostre anagrama? Sí, vale? B està entre el nostre anagrama? Sí. A està dintre el nostre anagrama? Sí. Doncs aquí, com que ja he trobat un, valen, que té la llargària d'aquest, valen, ja em pots retornar el primer índex d'aquest valor, que és 0, no? Aquí tinc 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no? Perfecte. Llavors, què hem de fer? Hem de començar un altre cop a partir d'aquest, no? I hem de mirar, com que la llargària és 3, hem de mirar de B a E, vale? Per què això? Sempre hem de mirar la llargària que sigui la finestra, no? Com estem veient, això és com una finestra, no? No sé si esteu veient ja el que estic volent dir, no? La nostra llargària va de B, és de 3, no? De 3, de 3 índexs, no? De llargària de 3. Llavors, de B a E veiem que la E no és correcta, llavors hem de tornar a moure la nostra finestra de A a B. Vale? Tornem a mirar, no ho és això per suposat, la tornem a mirar de E, B, A, la tornem a mirar, no? I anem mirant aquí, i com veurem, per exemple, aquesta no ho és, vale? Però aquí, B, A, C, la trobem un altre cop, no? Que retornem 6. Vale? I això seria el nostre resultat, perquè llavors A, B, C, D, A, C, D, per això ja no ho és, no? Vale. Com ho hem de solucionar? Com podem ara que tenim més o menys la idea, no? Que és una finestra que hem d'anar movent, vale? Com podem comparar si si aquestes dues són iguals, no? Nosaltres no podem dir si aquest string és a dins és a P, per què no? Bueno, perquè si tenim A, B, B, A, i aquí tinc A, B, A, dirà B és, o sigui, necessitem que quadri la llargària i les vegades que passa que hi ha el mateix string, vale? És important tenir aquestes dues coses en ment, no, perquè estem buscant un anagrama, vale? Com ho podem fer això? Una cosa que podem fer és buscar l'índex, no?
de cada lletra respecte Unicode de Unicode, no? Què vull dir això? O, R, D, valen? Si tu li passes una lletra, valen? Què et retorna? Això et retorna 97, que bàsicament l'ordinador, quan tu pitges A, el seu ordinador busca 97, no? Busca la clau 97 que té aquest valor, no? Que és A, vale? Això ens imaginem d'aquesta manera. Això què vol dir? Que tenim un índex aquí que és 97, vale? I el que jo vull és tenir dues valors, no? Que els vagi comparant i siguin iguals, no? Com ho puc buscar? Doncs, si jo creem una llista, vale? Que aquesta llista, cada índex de la llista, vull que sigui que el seu índex sigui aquest 97, però clar, 97 és impossible, volem que aquest 97 sigui igual a 0. Com ho fem això? Doncs, bueno, A, que és el valor que tinc aquí, C, per exemple, fem-ho amb C, C que serà, si A és 97, que no sé si és 97, però bueno, més o menys, és 100, vale, 100 menys 97, que és A, que ens dona 3, no? Crec que és això, 97, bueno, no vale. Si no m'equivoco, vale? Bueno, això serà 97, no, 97 menys 97, això és A, 98 menys 97, que això és T, perdó, C és 99, 99 menys 97, perdoneu, que a vegades em despisto, això serà 1, com veiem 99, o sigui, això serà A, això serà B, que A serà igual a 0, B serà igual a 1, 99 menys 97 és igual a 2, que és igual a C, que serà igual a 2, vale? Llavors tenim que cada índex, vale, de cada posició, tindrem per tots els 26 números de totes les 26 lletres, perdó, de l'abecedari, tindrem un array d'aquestes 26 lletres. I cada cop que el veiem, li podem sumar 1. Per exemple, posem aquest cas. C, això començarà amb 0, 0, 1, 0, 0, 0, valen? B, llavors això es tornarà 0, 1, 0, 0, 0, bla, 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 bla. Llavors trobarem, això serà 1, perdó, 1, 1, 1, valen? 0, 0, 0, bla, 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 valen? I hem de comparar si aquest array que tenim és igual que el P. Que P també el tindrem d'aquesta manera, serà 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Per què? Perquè serà els cops que apareix. Per exemple, si ara nosaltres tinguéssim, per exemple, aquí un altre A, valen? Què passaria en aquest array d'aquí, no? Que estem fent seria 2, 1, bueno, 0, valen? Per què? Perquè quan movem aquesta A, no, hem de treure, valen, aquest valor, valen? Espera que... Valen? Hem de reduir, hem de restar el valor que tenim a la nostra esquerra, no? I hem de sumar el de la dreta, perquè estem parlant, aquestes finestres, això, treure el de l'esquerra i sumar el de la dreta, no? Què passarà? Traiem el de l'esquerra, que és C, que vol dir que això que abans valia 1, ara val 0, i a l'A, que el tornem a veure, valdrà 1 i valdrà 2. És 2, 1, 0, 0, 0, 0, 0, igual que 1, 1, no. Llavors, no afegim el nostre resultat. Quan veiem que tenim el resultat, l'afegim. Vale? Quines coses interessants podem veure aquí? Bueno, hem d'anar movent l'esquerra i la dreta separats amb la separació de la llargària de P. Vale. Doncs, no sé si ha quedat clar. Si ha quedat clar i ho voleu intentar, feu-lo. Vale. Ja el resoldré aquí. Vale, primer que necessitem aquestes dues llistes en què el seu índex, l'índex serà el valor, o sigui A, l'índex de A, i el valor de cada índex serà el número que veiem cada lletra, vale? Llavors podem tenir counter de P, perquè serà counter de P, vale? Quants cops apareix cada lletra
de l'string P, vale? Com fem un count, que serà una llista, perdoneu, i també tindrem S, que li podem dir que serà la nostra finestra. Normalment aquí és millor ficar finestra, perquè és una finestra, vale? Perquè en aquesta finestra, vale, que també tindrem tots els valors, però tindrem la finestra, no? Només estem mirant aquesta finestra, vale? Una cosa que és important tenir, bueno, a veure si no ho tinc correctament, vale. Com la creem això? Això és molt fàcil. Per cada caràcter en P, no, què vull que passi? Vull primer de tot agafar l'índex de cada lletra, que es fa així, amb això ja em dona el número, no? De C, que és el caràcter menys ORD de A, vale? I això em dona 0, bueno, em dona 3, 2, 1, bueno, cada valor, vale? Llavors, què necessitem fer aquí? Necessitem dir que la counter de P, cada cop de l'índex, vale? O sigui, serà 0, vull que li sumis, quan el veguis, suma-li 1. Què vull dir això? No? Si tinc l'índex, vale? He vist l'índex, quan el valor d'aquest índex suma-li 1, vale? Això he de fer el mateix, però només de la finestra. I què és la finestra? Vull que vagi de S, no, fins la llargària, que la llargària seria l'end de P. Que l'end de P és la màxima llargària que vull que tingui la meva finestra, no? I bàsicament ens estan dient això. Normalment no es posa l'end de P, ho podem posar, és fàcil d'entendre, podem ficar M, vale? I tornem a fer el mateix, això literalment ho copiem aquí, fiquem window, vale? I ara que hem de mirar si el counter, counter de P és igual a la nostra finestra. Què volem que passi al nostre resultat? Vull que difereixis a l'índex, vale? Que l'índex serà 0, no? Perquè és el primer cop que el veiem, li afegim, no? Resultat és igual a una llista, vale? Si el veiem, com que és el primer resultat, l'afegim. Llavors, que hem d'anar iterant per cada valor al nostre índex, in range, de què vull que vagi de M, que és l'últim valor que hem vist, fins, no necessitem fer des del principi, necessitem fer des de M, des d'on s'acaba la llista, fins a N, no? Vale, això què vull dir? Vull que vagis de M fins al final del nostre valor, vale? Una cosa que és necessària és la lletra de l'esquerra, vale? De l'esquerra i la dreta, vale? I ens anirem movent. Vale. Què necessitem fer? Necessitem dir a la nostra finestra de què? Del valor de la dreta, que serà S de I, vale? Suma-me-li 1, i el nostre valor de la lletra de l'esquerra, vale? Resta-me-li, no? És el que hem estat dient, tenim la finestra, vull que li treguis el valor de l'esquerra i afegeix-me el valor de la dreta, vale? Quan tenim això, vale? Què necessitem? Entre això necessitem mirar si la window és igual a counter de P. Vale. Si és igual, el resultat, punt, vull que facis, vull que li afegeixis, afegeix-me-li left, vale? Però hem d'incrementar left, no? Cada cop que l'anem movent, també, al mateix moment que incrementem la dreta, hem d'incrementar l'esquerra. Com ho fem això? Així. Left més 1 igual 1. Vale. Llavors, al final, què hem de fer? Només hem de return el nostre resultat. Vale.
I això, mirem que funcioni, que no hi hagi equivocat, a vegades em distrec amb coses, valen? Un segon, valen, aquí m'he equivocat, a vegades passa, for c in p, per caràcter en p, índex és igual de OR del caràcter menys E Tinc un error, vale? Vale, per què tinc un error? Bueno, per suposat, està fora de bounds. Això a vegades passa. Com he dit, quina ha de ser la nostra llargària del nostre array. El nostre llargària del nostre array per cada caràcter li hem d'anar sumant si el veiem. Vale? Per suposat. I ja està. O sigui, quin és el problema que tenia? Que el nostre array era nul. N és el problema perquè no tinc definit N, que N és L de S. Vale? La llargària de S, o sigui, N de S, i això ja seria correcte. Vale? Perdoneu, a vegades amb aquestes coses que em deixo, un altre error, vale? S de I més igual 1, vale? Vale, per suposat. A vegades, veus? A vegades, o sigui, em distrec o RD, necessito agafar l'índex, no necessito agafar la lletra, no? Necessito agafar el número. La lletra no la vull. Necessito agafar el número, a vegades, veus? ORD de quin número? De A, vale. I necessito fer el mateix, no, necessito fer el mateix per l'esquerra. I aquí he de ficar índex, i aquí puc ficar índex de l'esquerra. Vale. Vale, a vegades, veieu, o sigui, a vegades m'equivoco i està bé mirar-ho. O sigui, si en tenim el codi tot, això ho podem solucionar. A vegades aquests errors que dius, ostres, són tonteries, no? Això són tonteries perquè més o menys ja, o sigui, ja ho he plantejat correctament, com veiem aquí, però quan ho estic programant de vegades no ho veig, o a vegades m'ho deixo, vale. Per exemple, que element estic aquí fent-ho correctament, no? A vegades m'ho deixo. Però ara ja està, ja ho tenim correcte, vale, això es submet, vale. Això què deu ser? Això deu ser because often at space. Això space és clarament because often. Si no m'equivoco, per on més n plus m, perquè estem creant aquests dos valors que, són aquests dos valors sí que és veritat que són o sigui, són constants, vale? No estic creant un array, podríem dir, al final això crec que és constant, l'espai és constant, perquè no estic creant cap valor, no? Que tingui un size de S o P, no? Tots són constants, constant, el resultat. Clar, el resultat, aquest resultat que estan demanant, depenent, no? Si tingués A, B, C, D, no? Si la P i la A són tots els valors, tot i així crec que seria constant. Aquí tinc, bueno, podríem mirar, no? Això potser seria because often, però bueno, crec que si és because, o sigui, crec que és constant, i el temps és because often. Si no m'equivoco, bueno, aquí crec que els counters valen, i aquí només itero un cop, el nostre no estic fent cap cosa a dintre, i bueno, ja el tindríem. Si teniu algun dubte, alguna cosa, sisplau, subscriviu-vos, poseu like, i ens veiem al pròxim vídeo. Moltes gràcies i fins al proper.